Quan era petita no m'imaginava pas poder arribar on he arribat. Veia les models per la televisió, les revistes, i les envejava, no? En certa manera, el poder doncs, arribar tan lluny en aquest món, al món de la moda. El tenia, no?, com un objectiu, com un repte des de petita, per tant, estic molt contenta d'haver complit doncs, aquest somni. Imaginava que arribaria tan lluny també a nivell professional com és de cares a infermeria, ara els projectes que tinc de cares a anar a estudiar fora. Vull especialitzar-me en llevadora. Anglaterra és on el país on ho vull fer. El sistema és diferent, allà no és una especialització sinó que és una carrera completament diferent, per tant primer ja he de treballar-hi com a infermera britànica. I és això el que d'aquí 15 dies, doncs, el nou camí que començo, a treballar allà com a infermera per poder estudiar doncs, llevadora. Per tant, ha estat un any ple d'emocions, el fet d'acabar la carrera, m'he graduat aquest juny, el fet doncs, de poder ser coronada Miss Nació Catalana el novembre de l'any passat, que m'ha obert les portes a molts llocs que mai m'hagués imaginat doncs, poder arribar-hi. Per tant, ha estat un any màgic. Les primeres passes dins d'aquest món van ser doncs, a una agència de Barcelona. Llavors em vaig adonar doncs, que aquí a Olot hi havia uns cursos que es feia l'Alberto Márquez, que és el president de Freelance Models Barcelona, que feien doncs, unes classes de modelatge, de fotografia i passarel·la. Vaig anar a demanar informació i aquí va començar tot. A partir d'aquí em vaig presentar els càstings per ser Miss Garrotxa. Es feien els càstings a Olot i van ser dos o tres diumenges. I bueno, després d'haver ser coronada Miss Garrotxa, llavors ja va venir bueno, les entrevistes i tot a tema de promoció per poder ser doncs, Miss Nació Catalana, que es va fer la gala ara el 4 de novembre de l'any passat, del 2012. I bueno, després ja el ser Miss Nació Catalana ja em va obrir les portes doncs, a tot el que són entrevistes, a la revista Interview, em va obrir les portes doncs, al certamen internacional que he tornat fa 15 dies, de Miss Amèrica Latina del Món. Bueno, de Miss Amèrica Latina del Món l'experiència ha estat inolvidable. El fet d'estar 15 dies sota pressió d'estar doncs, avaluada en cada moment, són 15 dies doncs, que no sempre tot són alegries, no? El fet de que t'has de donar el màxim de tu mateixa, donar el 100% en cada moment, dia i nit, facis el que facis, roda de premsa, els ensajos, tot el que sigui, per tant, ha estat una experiència molt maca però molt dura a la vegada. El que passa és que aprens no, molt de tu mateix, et coneixes de tu com a persona, com ets en realitat, com et saps desenvolupar en altres situacions que no són les teves, no, no és la teva vida, que estàs envoltat doncs, de la família, dels amics propers, per tant no és una situació del tot confortable, sinó que t'has d'adaptar a una nova. El fet de tenir aquest repte al davant durant 15 dies m'ha ajudat també a creure en les meves possibilitats. I sóc una persona segura de mi mateixa, però el fet d'haver viscut aquesta experiència, encara més sé que el que em proposo t'ho puc aconseguir, que amb força de voluntat s'aconsegueixen moltes coses. I les noies, molt bé, hem estat convisquent 15 dies, el que sí que hi havia molta competitivitat, perquè tothom, òbviament, volia la cuna, no? I bueno, la guanyadora ha estat de Miss Brasil, la guanyadora doncs, de Miss Amèrica Latina del Mundo d'aquest any, del 2013. Llavors hi ha hagut la primera dama d'honor i després s'han repartit doncs, quatre premis, el corresponent a la reina d'Europa Latina, que en aquest cas he estat jo, sóc la representant d'aquest doncs, any. Llavors hi ha la del Nord-Amèrica, Centroamèrica i Sud-Amèrica. Aquests són doncs, els reconeixements que donen el jurat i l'organització. Catalunya està en aquest certamen perquè tenim una llengua pròpia, tenim un estatut i un govern. Per tant, el certamen reconeix a Catalunya com una regió cultural, no es posen temes polítics,
per tant, ens dona l'oportunitat des de sempre doncs, poder-hi participar. No cal dir no, que per mi ha estat un orgull poder representar Catalunya, perquè no només hi ha la responsabilitat, com les altres noies, de representar doncs, el seu país, sinó que en el meu cas és representar doncs, Catalunya i explicar no, per què Catalunya, quina és la situació actual, perquè moltes noies pregunten i Catalunya, ja m'hi he entès, i què passa i com és que tu pots participar també i Espanya també. Per tant, encara la responsabilitat era encara major. I sí que hi havia molta responsabilitat, però en el mateix moment molt d'orgull no? de poder explicar la teva terra i veure gent interessada i veure que realment estàs fent promoció no? de la cultura catalana i les tradicions catalanes. Per tant, ha estat una experiència inolvidable i no canviaria la meva banda per res del món. El fet de que la meva professió sigui l'infermeria i la futura professió llevadora no significa que no pugui compaginar les dues coses. Crec que una persona pot calçar molt tipus de sabates, per tant, això és el que faig i el que faré. Continuaré doncs, en el món del modelatge i, òbviament, continuaré doncs, a desenvolupar-me a nivell professional, també a nivell cultural i de llengües, continuar estudiant, que això no treu temps ni capacitat. Es poden fer totes les coses a la vegada. A més que sóc filla del pintor Josep Oliveres i des de petita que m'ha encantat també pintar, per tant tampoc deixaré la meva vessant artística per poder-me dedicar a les altres dues coses. Hi ha temps per tot i la vida és meravellosa per aquest sentit, no? Perquè no et pots encaixar només en un lloc, sinó disfrutar de totes les opcions que tens i aprofitar-les.